Com estan? Benvinguts. Temps en l'anàlisi per a debatre sobre assumptes d'actualitat. Avui ens traslladem a la platja de Gandia perquè des que començara la temporada d'estiu pròpiament dita, la policia local de Gandia està perseguint els comportaments incívics i molt en particular l'incivisme derivat de les festes de despedida de solter. Però allò cert és que aquest tipus d'events generen una important quantitat d'ingressos a la platja de Gandia, sobretot als restaurants i als locals d'oci. Per això avui ens preguntem si és convenient en comptar amb aquest tipus de negoci o bé caldria posar límits. Els ho plantegem als nostres convidats. Avui ens acompanya Salvador Gregori, és coordinador d'Economia i Hisenda a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Nahuel González, és regidor del grup municipal de Més Gandia a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, què tal? Vicent Gregori, coportau del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. I Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies. Senyor Gregori, comença amb vostè. Les festes de despedida de soltera a la platja de Gandia són compatibles amb el model de turisme que ha volgut instaurar des d'esta legislatura el nou govern? Jo crec que no, però bueno, prèviament a això jo crec que tenim que parlar d'un concepte que no anem a inventar ni la pólvora ni la roda, que en economia se diu externalitats. Les externalitats simplement és l'efecte beneficiós o perniciós d'una activitat econòmica en el seu entorn. Es diu externalitats positives o externalitats negatives, si és beneficiós o perniciós. I per tant, evidentment, qualsevol activitat econòmica sempre n'hi ha pues, un impacte que pot ser beneficiós o no. Podríem dir, és això beneficiós? Pues per a cert sector sí i a altres sectors no. Si es descobrirà petroli davant de les costes de la platja i perforarem, pues seria una activitat econòmica, podríem estar plantejant-nos el mateix. Valdria la pena o no valdria la pena? Entonces, tenim que analitzar les externalitats. I home, jo, per lo vist fins ara, jo crec que l'activitat econòmica és una activitat com una altra, és una activitat que no deu d'impedir-se, el que s'ha de fer és regular, i la regulació ha de ser basat en l'ordenança municipal, que és la que hi ha. I l'ordenança municipal no, el que no pot fer és que permetisca que, per exemple, n'hi hagin els escarros que se munten, els escàndols que se munten, les brutes que se deriven de la seva activitat, i al final, pues, evidentment, pues, que significa que una gran part de la gent és perjudicada simplement perquè n'hi ha, a lo millor, un sector més minoritari, molt més minoritari, que s'està beneficiant. Per tant, si poder-se fer, sense cap de dubte, si que es deu de regular, indudablement. I jo crec que si estem apostant per un turisme de qualitat, perquè el turisme és cada vegada un fenomen que n'hi ha molta més, té molta més transcendència, té molt més pes en l'economia de Gandia, pues lo que n'hi ha que fer és tratar de regular-lo, tratar que puga ser compatible en l'oci i que no faça pues, que al final nosaltres mateixa ens estem matant tota una faena que se puga haver fet, que s'està apostant per la qualitat, pues, i per culpa del benefici de les butxaques d'unes poques persones. Simplement una xifra. Sictet, l'any passat eren 89 empreses que s'havien adherit a aquest sello de qualitat, i en guany n'hi ha 30 i pico més. Si ja n'hi ha 100 i pico entitats, segurament que en guany seran 100 i pico entitats que han apostat per la qualitat, pues el que no podem fer després és el contrast d'un espectacle que pot ser molt bonic, pot ser molt divertit, etcètera, etcètera, però té que estar absolutament regulat per l'administració, perquè és el seu dret i la seva obligació també. Senyor González, el cas és que aquestes festes de despedida de solter no són noves d'ara, ni d'enguany ni de l'any passat. És una tradició ja molt llarga que la platja de Gandia acull aquest tipus d'events. Si existeix ja una regulació i aquesta activitat ve fent-se des de fa tants anys, per què no s'ha arribat a un entente? Bueno, nosaltres pensem que és una qüestió política, i que al final el model de turisme que volem i el model de platja que volem i el model d'oci és una qüestió que tenim que plantejar també aquells que estem governant aquesta ciutat, no? I tenim que plantejar-la de forma clara. Nosaltres ho vam dir prèviament en campanya en 2015, que nosaltres no compartíem el model del Partit Popular, no compartíem el model Gandia-Sor, ho teníem claríssimament especificat tant en el programa com en aquelles tertúlies inclús que fem, no?, al voltant de com volíem esa Gandia. Nosaltres no volem una Gandia en descontrol, no volem la Gandia de 2011-2015 on se permetia tot, on era una autèntica barra lliure de descontrol i que feia incompatible un turisme amb un altre. Evidentment, aquest descontrol pot portar un benefici concret, però també aquest benefici concret comporta
porta que altres sectors, inclús comercials i turístics, a banda de veïnals, isquen perjudicats. Jo parlo molt amb els hostalers de la platja de Gandia, tinc molt bons amics que són hostalers, i molts d'ells pensaven que el model de despedida de soltero era un model beneficiós, però també es donen compte de que n'hi ha gent amb més qualitat econòmica que no vol estar en una platja, en un xiringuito, fent-se una copa, i tinguem que aguantar a 50 persones xillant i tinguent un comportament incívic, perquè les despedides de solter en una platja com la de Gandia, on viuen tantes persones i on tenim un nucli de turisme tan gran, provoquen problemes, no només de neteja, no només de seguretat, no, també provoquen un problema de convivència, no? I ahí és on tenim que ficar mesures. Jo crec que la paraula Gandia Shore va fer molt de mal a Gandia, estic convençut, i crec que estos anys han servit per anar fent una etapa de transició, i crec que ho estem fent. Crec que no va vindre el caos que va dir el Partit Popular que aplegaria esta ciutat en el model turístic. Crec que estem tinguent unes xifres molt bones de residents, unes xifres molt bones de la platja de Gandia. Hem aconseguit fer esdeveniments sense tindre cost per a l'Ajuntament, perquè bàsicament no tenim diners. Això pot dir Salva, que està així present, no tenim diners per a pagar un concert de Julio Iglesias, com abans se pagaven, que tampoc es tenien, però s'endeudaven, i en canvi estem apostant per un model que siga sostenible. Les despedides de solters no són l'espai per a que estiguen a la platja de Gandia, no són bones per al turisme, no són bones per al model de ciutat i tampoc per a la vida de residents, perquè cal recordar que estem siguent una ciutat saludable, estem apostant molt fort per a que Gandia sigui una ciutat compatible en la vida. Sí, però insistís que no s'ha canviat res. S'ha aplicat, correcte. Vostès diuen que no ho volen, aquest tipus de festes, o que es regulen, però és que hi ha una regulació i les festes continuen produint-se. Bueno, com has dit al principi del debat, s'estan perseguint. No sé si és la paraula més correcta, però s'estan buscant que s'eviten. S'estan persuadint. És la única fórmula, entenc. Correcte. El que passa és que no és tan fàcil. La policia no pot estar 24 hores buscant despedides de solters. I a banda, que no és el mateix una despedida de solter que no comporta estar pel carrer en una xaranga, clar, no és el mateix que una despedida de solter, diguem, que siga més o menys respectable. Per tant, és un marge on hi ha que tindre cautela. No se tracta de perseguir a ningú. Se tracta de regular per a que aquesta ciutat tingui una convivència digna, que és el que diem abans i el que diguem ara. Senyor Gregori. Sí, jo no sé si el senyor Nahuel, el senyor Salvador Gregori, si alguna vegada se n'han anat de despedida, i si ho han fet, si se n'han anat a missa o se n'han anat a la biblioteca a llegir llibres. La gent, quan se'n va a una despedida, pues se'n van els amics i no té per què comportar uns problemes de convivència sempre. Jo farà un mes vaig estar en una despedida d'uns amics, m'ho vam anar a la camp, vam fer una activitat esportiva, que és el paintball, i després vam dinar per allí i vam eixir de festa i no van causar cap tipus de problema. No parlem per tant, no estem parlant que les despedides siguin malament. Generen economia? Sí, generen economia. Són bones per a una zona turística com és Gandia? Poden ser. Què és el que n'hi ha que controlar? Són els comportaments incívics, però això no va associat a la paraula despedida de soltero o de soltera. N'hi ha vegades que venen així a Gandia grups d'amics i amiques sin vindre de despedida de solter i de soltera, o n'hi ha vegades que ve una família, escalaven 15 persones de la família en un piso i genera problemes de convivència en la finca on estem, i això genera problemes i no són despedides de solter i de soltera. Mira, deia Nahuel que pareix que siga tot això vinga de la legislatura passada. No, despedides de solteros sempre han hagut, n'hi han i n'hi hauran, perquè la gent que quan està de despedida de solter busca anar-se'n, passar-s'ho bé, però això, com dic, no va associat a un mal comportament o a un comportament incívic. Cada un fa el que considera oportú, i la persona, en tot cas, és la que se comporta malament, no el conjunt de si va de despedida o no despedida. La legislatura passada, que els agrada molt parlar de Gandia Shore, jo crec que promocionen vostès més el Gandia Shore que el propi programa en el seu dia. La legislatura passada també es va apostar per obrir la cova del Parpalló, per obrir el museu de les Clarisses, ho dic perquè vostès sempre parlen dels concerts que, per exemple, abans eren saraus i ara són concerts, com deien vostès, que també fan ara. No té res a veure una cosa en l'altra. Mira, fa uns mesos es reunia una comissió d'estudi en l'Ajuntament de Gandia per tema de l'ordenança municipal de restauracions de les terrasses, que, per cert,
ahir es va quedar en el tintero i encara no s'ha portat a terme. I n'hi havia representant de tots els veïns de Gandia, de tots els col·lectius veïnals de la ciutat, representant de l'hostaleria, i jo crec que el plantejament no era si despedies de solteros sí, si despedies de solteros no, si controlar més o controlar menys. Jo crec que la gent també ahir el que valorava és que mos creguem que són una ciutat turística, perquè una ciutat turística ja de per si, sols per ser una ciutat turística, comporta soroll. En la platja de Gandia, al llarg de l'any viuen, possiblement, no sé la xifra exacta, però 6.000 o 7.000 persones durant tot l'any. Quan arriba els mesos de temporada alta, d'estiu, possiblement visquen 50 o 60.000 persones. Sol és aquest fet de persones que s'agreguen a aquests mesos, generen soroll i generen molèsties de per si, perquè som una zona turística. Les terrasses dels bars no és el mateix en hivern que en estiu, perquè pues, també generen més soroll perquè n'hi ha més gent al carrer. Per tant, el que sí que n'hi ha que controlar és, són aquests comportaments incívics que possiblement alguns facen, però no si despedies de solteros sí o no, perquè ja dic, les havien, les hay i les habrá. Senyor Palmer. Sí, es, ninguno de mis contertulios aquí ha tenido ningún vecino con una despedida de soltero y por eso los veo tan, tan laxos. Quien hemos sufrido y sufrimos tener vecinos con despedidas de solteros, pues discrepamos diametralmente opuesto. Y lo digo yo porque no son despedidas de solteros en la playa, sino en Marchuquera también hay. Hay chalets que se alquilan para despedidas de solteros. Y los que estamos allí, pues lo estamos sufriendo de una forma muy dramática, muy dramática. El impacto económico, yo sinceramente pienso que no compensa con la imagen de ciudad que se da. Esto implica una degradación de las propias personas, que se, no sé qué pasa, si tienen una sobredosis de placer a base de alcohol o algo, porque el comportamiento es totalmente incívico. Genera una cantidad de molestias muy elevada, unas molestias importantísimas de convivencia, incluso fuera de lo que es, de lo que es la playa. Aquí en Gandía siempre han habido despedidas de solteros. Aquí en Gandía se casan vecinos y hacen su despedida de soltero. Pero son gente de Gandía que se va a la playa, se va de fiesta y no crean ningún problema. El problema son las agencias de viajes que venden a Gandía como un destino de despedida de soltero. Y en el mismo pack te venden el apartamento, que se ponen 10, 12 personas. Yo no lo he visto, pero sí lo he recogido de la piscina, un sofá que tiraron por la ventana unos que estaban de despedida de soltero, y es práctica habitual. Pues claro, los vecinos, pues la verdad, esto tira muy, muy, muy para atrás. Y entonces venden en el paquete el apartamento, la restauración, la entrada a la discoteca, los sitios de ocio y tal, y vienen totalmente descontrolados. Me consta que en esta legislatura se están tomando medidas. Me consta que los desmanes que han habido otros años, y no precisamente la legislatura anterior, sino otras legislaturas, se están reduciendo. Me consta la magnífica labor de la policía municipal, porque yo que los he sufrido, estos vecinos de despedidas de solteros, la verdad es que llamas a la policía y acuden de forma inmediata, cada cosa lo que sea. Que esto hay que decirlo, hay que controlarlo y regularlo. Pero yo creo que es un problema de civismo y de educación, sobre todo de educación. Y como bien decía Nahuel, hemos de ver qué modelo de turismo queremos. Te vas a Galicia, te vas a La Toja, te vas a toda esa zona y hay otro nivel de turismo. Ya, pero todavía nos estamos planteando qué modelo de turismo queremos. Yo estoy en la oposición, solo soy uno, eso solo tiene que plantear el gobierno. Se lo traslado al gobierno, señor Gregori. Home, jo crec que la resposta és clara, és un turisme sobretot basat en el recurs natural més important que tenim, que és el de sol i platja, és innegable, per lo tant voler clavar el clau per la cabota en un altre sentit seria absurde, però, a més, complementat en molts valors afegits, com pugui ser pues, lo des que sempre hem parlat, el turisme cultural, el gastronòmic, el de comerç, etcètera, etcètera, molts conceptes, el turisme esportiu, el turisme religiós, moltes coses que s'estan potenciant i estan aportant pues, uns resultats molt, molt bons. I jo no... Clar que antes se feien despedides de solters, se'n faran ara, i se ne faran, evidentment. No és una activitat que estiga prohibida.
el quid de la qüestió és si la regulació que té que estar fent l'Ajuntament un poc, però també en la, una de les primeres preguntes que ha fet Marina, és si estem regulant-ho adequadament, i és l'obligació de l'Ajuntament. Pues li puc dir a la gent que, o sea, infraccions de convivència per molestar a la gent s'han disparat exponencialment, i avui, a dia d'avui, l'escarot que hi havia no fa massa temps no té res que veure. Que n'hi hauran, seguiran havent escarots i tal, pues perquè la gent se'n fa quatre i se pensa que és Superman i tira sofàs per la finestra i tal, totes aquestes barbaritats, pues seguirà havent-ho, però... I en què es basa per a fer aquesta afirmació? Que els escarots d'ara no són els d'abans? Home, per lo menos, jo no estic veient un ambient tan de protesta com hi havia fa uns anys. I no vaig dir si fa 7 anys, si en fa 11 o el que siga, perquè evidentment no els ha inventat ningú, o sea, ja estaven des de fa molt de temps. I a més és una activitat que no està prohibida, i per tant el que ha de fer l'administració és regular-ho, perquè a més aporta. I mira, i sol és un poc per acabar. Jo recordo en l'any 2015, quan van fer un congrés el PSPB, i va vindre pues, una persona molt relevant de Baleària, Vicent Mascarell. No té res que veure el nostre Vicent Mascarell de ser l'Ajuntament. I Vicent Mascarell és una persona que és de Villalonga i està treballant en Baleària Andina. I diu que una ciutat serà turística si és una ciutat bona per viure. I, evidentment, un turisme basat en xonis i garrulos, tipus Gandia Shore, o escarots permanents de despedits de solteros sense ningun tipus de regulació, doncs evidentment no és una bona ciutat per a viure. Jo, el model turístic de Magalluf, evidentment no el vull. Que n'hi hagin despedits de solteros? Per supost que n'hi hagin, però controlats, regulats, i que simplement el benefici d'uns pocs no signifique el malestar per a moltíssima part de la població. Senyor González. Bueno, jo crec que es tracta d'una qüestió molt simple. Primer que tot, el tema de les despedides crec que queda clar. No es persegueixen les despedides, es persegueixen els components incívics que generen una gran part de les despedides que hi ha a la platja de Gandia. Això és el que està evitant-se i persuadint-se. I, a banda, és evident que la platja de Gandia no està com fa 4 anys en temes de soroll. És una qüestió de compatibilitat, de compatibilitzar la vida. Una persona que viu a la platja de Gandia, que estigueix a la platja de Gandia, puga descansar, en que n'hi ha un altre que puga fer-se copes. No es tracta de perseguir el que es fa copes. Es tracta de que sigui compatible. Aquest és l'objectiu que tenim, inicial. Que el model actual sigui un model sostenible, no un model que va a més en la destrucció de la convivència en una platja com la de Gandia, que ja estava plegant a un nivell de destrucció. El que diu Vicent, que la platja de Gandia té molta gent i fa soroll. Evidentment que una platja on hi ha molta gent fan soroll, però no és el mateix una platja on està la gent pel carrer xillant i fent coses que no han de fer, o 10 persones en un piso, com diu Palmer, que jo coincidisc 100% pràcticament en tota la seva intervenció, no és el mateix una platja aixina que una platja on se respeta. Jo tinc la sort que este cap de setmana he pogut anar en barco, en vaixell a Mallorca, i ahir jo estava al·lucinant. Estava en la platja de Mallorca, en la zona de Mallorca on hi ha moltíssims hotels, i no hi havia cap soroll. Evidentment, en Magaluf, que és el que volem evitar, està la gent tirant-se pel balcó. Està la gent tirant-se pel balcó i tirant-se a la piscina des d'un cinquè pis en estupefacients o en el que sigui. Per tant, n'hi ha dos models, no? N'hi ha que buscar aquest model. El model on estiguen els hotels a tope, on estiguen els pubs plens, però que també la gent sàpiga quan s'acaba l'hora i tanca el pub, pues, amb un coneixement o amb una normalitat, se'n vaig a la gent a casa i puga descansar. Jo no soc un extraterrestre, jo vis de festa i crec que soc jove i ho faig, no? Però busque compatibilitzar, i crec que això és el que s'ha de fer. No és res de l'altre món, i és el que demana la ciutadania, i s'ha dit constantment, tant en manifestacions com en intervencions públiques, com en aquells debats, com he dit abans, preelectorals, on no enganyem a ningú. Volíem un model. I per últim, acaba ja. Aprofite que este cada setmana he estat en el vaixell, i a mi m'ha fet sentir-me orgullós trobar-me en el propi vaixell una propaganda de Gandia, de la Gandia turística, on no només se publicita el sol i platja, també se publicita la Marchal, la Huir, també se publicita la cultura que té aquesta ciutat, perquè Gandia ara mateixa, i se'ls dixous, en pleno estiu, i està a tope. El Polisonic està a tope, els concerts de la Marquesa estan a tope, el Cinepot, el Palau està a tope, els bars de Gandia, m'ho diuen els hostelers, en estiu estan plens, i per tant és un model compatible en la vida, i això és el relat que hem de vendre, no el relat de Gandia Shore que va portar el Partit Popular a la nostra ciutat.
Bueno, bienvenido, Nahuel, a la ciudad de Gandía, porque en la legislatura pasada el Polisonic estaba a tope, el Concerts estaban a tope, el Concerts de Bandes, Concerts, te puc assegurar que no, els concerts que es fan al final de la platja de bandes de música i de l'Ocean Estaval estaven a tope, és a dir, no heu creat res d'això nou. El SICTE que feia referència abans Salvador Gregori el va fer el Partit Popular, el Palau de Congressos o l'Auditori de Congressos el va crear el Partit Popular, és a dir, pareix que heu creat vosaltres esta ciutat ara, per tant, nosaltres... Quan acabem l'estiu parlem de xifres, si vols, Vicent, més tècnicament, per no discutir així sobre percepcions. Gràcies per respectar-me el meu torn de paraula. Això també és convivència, això també s'ha de... No sols a les despedides de solters, sinó també quan se fan intervencions amb els companys. Per tant, no heu creat la panacea del turisme ara. El binomi esports-turisme, el Partit Popular va portar 50.000 activitats esportives com el Full iCamp, com el Cotif, per a crear turisme i esport. Però vostès no han creat res nou. Han continuat, possiblement va passant el temps i vull millorar, benvingut siga, però no és incompatible una cosa en l'altra. I jo vull insistir, ens plantejàvem avui així en el programa si les despedides de solters són bones, són roïns, si beneficien o no beneficien. Jo crec que el problema no són les despedides de solters, el problema són l'incivisme que puga causar persones que venen a Gandia. Me dona igual que vinguin a través d'una despedida de solter, que me pareix molt bé el que ha dit Ciro, n'hi han determinats jocs que generen moltes molèsties, doncs evidentment això n'hi ha que acurtar-ho, n'hi ha que atacar-ho i n'hi ha que anar a per ell, però no les despedides de soltere en general, perquè l'incivisme, així venen 2.000 portuguesos en una setmana, que també va portar el Partit Popular, que vostès han continuat, i aquesta gent és gent jove, entre 16 i 20 anys, una cosa Xina, evidentment aquesta gent se'n va a la platja, genera també soroll, és roïn per a la ciutat, jo no ho considero que siga roïn, però d'aixes 2.000 persones, si 20 creen malestar i creen problemes de convivència, evidentment la policia ha d'actuar, però això no és que siga roïn el comportament genèric d'aquestes persones, per tant. I jo crec que tots volem un turisme de qualitat, tots quan hem estat governant, hem estat apostant per tot el seu sector turístic al complet, tot el ventall de possibilitats que té aquesta ciutat, des de la part natura, mediambiental, muntanya, esportiu, com sol i platja, que és turísticament el més fort. Llavors, el que n'hi ha que atacar, el que n'hi ha que controlar són els problemes de convivència, vinguen, dominguen, siga per un problema familiar que es claven 15, siga d'una despedida solter, o siga d'un grup d'amics que venen també a la ciutat de Gandia. Senyor Palmer. Sí, efectivament, jo crec que més o menys estem d'acord. Es un problema de educación y de civismo. Efectivamente, pueden haber despedidas de soltero, pero despedidas de soltero de calidad, de gente seria, de gente que venga a pasárselo bien, a divertirse. No podemos tampoco hacer un casting. No, ya, pero hay que es un problema de educación. Yo me quedaba sorprendido viendo las imágenes que han salido ahora de Madrid después de las fiestas del colectivo LGTBI. Que eran dantescas, de porquería, de suciedad en las calles y todo. Entonces, el LGTBI ha habido, y aquí en Gandía también tenemos, y hay fiestas y todo eso, y no se quedan las calles como en Madrid. Yo estoy de acuerdo de que hay que abogar por un turismo de calidad, un turismo religioso, que nada tiene que ver con todos estos extremos. Turismo, año lo habéis hecho con el tema de la diocesana. Un turismo, lo habéis hecho, no, lo hemos hecho, entre todos. Un turismo religioso, un turismo deportivo, un turismo congresual, un turismo familiar, un turismo ecológico de naturaleza. Gandía tiene playa, tenemos marjal, tenemos montaña, tenemos unas condiciones extraordinarias. Y tenemos que acabar. Hay que hacer un buen modelo y sobre todo es una insistir mucho en educación y civismo. 30 segons. A mi em fa gràcia el adanisme del Partit Popular perquè pareix ser que antes d'ells no existia absolutament res. Jo crec que algun dia el Partit Popular serà capaç de dir que la platja de Gandia la porta el Partit Popular. Perquè, clar, parles sense el Partit Popular, tot ho van portar ells, tot ho han fet ells, etcètera, etcètera. Ja han tingut la desvergonya, per exemple, l'altre dia, també apropiar-se que la iniciativa del Palau de Justícia era d'ell, quan va ser de la legislatura d'Orengo, quan van fer tot el pla este... La general, així que no voleu fer. Entonces, em fa molta gràcia. Entonces, jo crec que, bueno, tots els governs, evidentment,
a banda de quan entren, tenen que fer alguna cosa, perquè si sols deixen 140 milions de deutes, doncs jo crec que tenen que fer alguna cosa més. I gràcies per tot el que heu fet, però també vosaltres hem fet moltes coses, perquè el SICTET potser l'heu portat, però qui l'ha impulsat han sigut vosaltres. Vosaltres clar, no van impulsar absolutament res. Se va fer en el 2015, sí, evidentment. Sí. Bueno, jo crec que és una qüestió de model, nosaltres el tenim clar, no estem en contra de la festa, sinó una festa compatible en un turisme de descans, en un turisme cultural, social, econòmic, un turisme que puga generar una millor qualitat de vida a la ciutat de Gandia. Jo acabo dient que els gandians tenim que estar orgullosos de poder anar a la nostra platja i poder conviure, poder tindre un espai on poder estar a gust. El model anterior no el volem. I jo crec que és una qüestió que està més que resolta i és més que evident. No n'hi ha que discutir molt més perquè es veu. Així que la platja de Gandia és la gent de Gandia i dels gandians. Respectem-la. Moltes gràcies als quatre.